3, provant. Hola, sóc l'Àlex Oller, coordinador del projecte Òpera, un projecte que va néixer ara fa 3 anys, impulsat pel Gran Teatre de Liceu i l'Ajuntament de Barcelona a través del Design Hub. Un projecte pensat per ser la porta d'entrada en el món de l'òpera pels joves creadors de tots els àmbits artístics. Compositors, llibretistes, directors d'escena, músics, cantants, escenògrafs, il·luminadors, vestuaristes, però també, i molt important, per apropar el món de l'òpera als joves estudiants de les escoles de disseny de Barcelona, apropar-los a la creativitat de les arts escèniques i, en particular, del món de l'òpera. En aquesta tercera edició comptarem amb Eina, Elisava i Bau, tres escoles importants de disseny de Barcelona que s'està convertint en una ciutat de referència pel que són escoles de disseny. L'objectiu principal del projecte per aquests estudiants de les escoles de disseny és gaudir d'una experiència pràctica i professional del que és un procés de creació d'una òpera contemporània des del seu inici fins al dia de l'estrena, potenciant creativitat i treballen aquí. Aquest any, pel que fa a la campanya de comunicació, tindrem el Guille Longhini i la Sheila Dobon, que s'han ocupat de fer doncs, el que és la imatge d'aquesta tercera edició d'òpera. Aquest any també tenim la sort d'incorporar en el projecte Òpera l'Institut del Teatre, que ens aportarà els il·luminadors de cada una de les tres microòperes. Obrir el món de l'òpera a mirades noves ens dona l'oportunitat de reinventar el llenguatge i de dibuixar el que ha de ser l'òpera del segle XXI.